Jo crec que és com una cosa que va per al cel. Jo també crec que és una cosa que va per al cel. I que serveix perquè se puguin comunicar amb el mòbil. YouTube vas dir una l'altre dia. Què t'apareix, Jo crec que està més enfora que el cel. Molt enfora, tipo... on hi ha la lluna. La lluna. Sí, aquelles coses que són tipo... No, recte, tipo tot recte. Vols dir galàxia? Està fora de on estem. Està dormint. Perquè som granota. I perquè la festa de Sant Llorenç quasi sempre se diu granota. Has de dir el que trobes. Vosaltres pensàveu que mos deien granots antes de granot d'or. Per què mos deuen dir granot? Perquè quan érem bebès érem com els fills dels granots. No sé com se diuen. Quan érem petits érem tipus renacuajos. Com renacuajos. I ara, quan som grans, ja som granotes. Llavors. I també poden canviar camiseta. I també poden xorar, poden tirar i poden xorar. Fan la festa de Sant Llorenç perquè Sant Llorenç se va cremar. No ho sé. Bueno, a les festes de Sant Llorenç que comencen dia 8 d'agost, en realitat comencen el dia 10, fan com unes curses que hi ha també les canyes i les olles, també hi ha una cursa de medal de turmell que corren, que van per anys. I celebrem el dia de Sant Llorenç. I allà la festa de l'espuma. Què són unes esgrelles? El que... no ho sé. Són per cuinar, per posar carn, salsitxes, moltes coses. Són algo tipo que és un quadrat i té com un palo i tenen línies per dins el quadrat. Què és un quart? Una flor que pinxa. Una planta que té pols. Ja no sé on de preguntes. Un brodat, què és un brodat? Eso es lo que digo yo. Què és una rotonda? Perquè els cotxes no s'aixoquen. Allà me'n fas una volta amb un cotxe. I què és la verge? No ho sé. Ballar bolero. És un bar que hi